Bona nit, són les 8. Demanen 8 anys de presó per un empresari berguedà que, segons la Fiscalia, formava part del grup d'empresaris, entitats i persones que finançava il·legalment Convergència Democràtica de Catalunya. El judici encara s'ha de celebrar i la Fiscalia demana 374 milions d'euros a les 45 persones acusades. El ple de l'Ajuntament de Berga va aprovar i només amb els vots de la CUP i Esquerra l'augment dels preus de la residència Sant Bernabé. Després de 4 anys de no haver modificat les tarifes, l'augment es situa entre un 10 i un 15%. Paral·lelament, l'equip de govern va aprovar també, en solitari, el canvi de gestió del servei de la residència perquè passi a ser directe a través de l'empresa municipal BRG Progrés, tot i admetre que encara no ha rebut resposta de la Generalitat per validar aquest model de gestió. Les tarifes de la zona blava de Berga canviaran a partir del gener. Serà més barat aparcar poca estona i més car fer-ho més d'una hora. L'objectiu de la mesura és garantir la rotació d'aparcaments als eixos comercials de tota la ciutat. Berga lluirà una nova il·luminació de Nadal, amb més carrers i places. També es vol recuperar l'arbre de Nadal natural que lluïa la plaça de Sant Pere a les dècades dels 50 i 60. Tot amb una intenció: fer una ciutat més atractiva i on es fomenti la compra a les botigues de proximitat. També us explicarem que les escoles de Gironella aposten per oferir productes de qualitat als seus menjadors escolars, que siguin sans, bons i d'aquí, en una campanya que es porta a terme per tota Catalunya. Els millors músics joves del país fan d'ambaixadors d'aquest model d'alimentació, on la qualitat sempre va per davant del preu. La Coral Sant Bartomeu de Casserres, la de Santa Maria de Vià i la Cobla Berga Jove s'uneixen per fer possible dos concerts aquest novembre. Estan enmarcats en els actes del centenari del naixement del músic i compositor Manuel Oltra. I com cada setmana acabarem l'informatiu revisant l'agenda del cap de setmana per veure quines són les activitats més destacades. Aquests són els nostres titulars d'aquest divendres 4 de novembre. Comencem. Bona nit, Anticorrupció va presentar aquesta setmana, després de més de 2 anys, l'escrit d'acusació de la trama del 3% que, segons l'Audiència Nacional, servia per finançar Convergència Democràtica de Catalunya i on estan acusades una trentena de persones, entitats i empreses, entre elles l'empresari berguedà Fèlix Pasquina, de Construccions Pasquina. La Fiscalia demana per a ell una pena de 8 anys de presó. L'empresa, amb seu a Berga, formaria part, segons la Fiscalia, de l'entramat de persones i empreses que eren beneficiàries per les licitacions i adjudicacions dels concursos d'obra pública que feien diverses administracions. A canvi, les empreses pagaven, presumptament, quantitats de diners que servien per finançar il·legalment diverses fundacions i simulant serveis on els diners arribarien al mateix partit polític. La Fiscalia demana 3 milions d'euros a persones relacionades amb Convergència Democràtica de Catalunya i 370 milions d'euros a 45 persones més i empreses acusades. Especialment la Fiscalia és dura amb aquells empresaris o polítics que no han col·laborat amb la investigació, com és el cas de Pasquina. Al febrer de 2017, la Guàrdia Civil ja va escorcollar les oficines de Pasquina a la plaça dels Països Catalans de Berga dins l'operació PICA. L'empresari va ser detingut i traslladat a Tarragona, on va ser posat en llibertat després d'acollir-se al dret de no declarar. La residència municipal Sant Bernabé de Berga va ser el tema central del ple celebrat ahir dijous. La coalició de govern de la CUP i Esquerra va aprovar en solitari l'augment dels preus del geriàtric, els quals no s'havien tocat des de l'any 2017. La pujada se situa entre un 10 i un 15% més dels preus actuals en funció dels serveis. El ple també va debatre l'aprovació inicial del canvi en la reforma de la gestió del servei de la residència. L'Ajuntament n'assumirà l'administració directa a partir del proper 1 de gener a través de l'empresa BRG Progrés. L'oposició va criticar la gestió del problema per part del govern. Tant Junts com el regidor socialista van acusar el govern de no tenir res preparat en el canvi de gestió.
L'any vinent, els serveis de la residència municipal Sant Bernabé de Berga s'encariran entre un 10 i un 15%. El ple celebrat ahir a l'Ajuntament va aprovar aquest augment de les tarifes, les quals no s'havien tocat des de l'any 2017. Ramon Camps és regidor de l'àrea de la residència municipal Sant Bernabé. No és una pujada que ens satisfaci haver de fer, perquè evidentment és una pujada grossa, hi ha unes oscil·lacions entre el 10 i el 15% amb diferents ítems amb el que és la residència. No així amb el centre de dia, que hi ha una mica de tot, hi ha algun preu que baixa, hi ha algun preu que puja, mal? Però és evident que puja de manera considerable. D'acord? Això és la realitat, és una de les pegues que jo moltes vegades he repetit, que quan no es puja anualment perquè els preus van canviant, doncs llavors et trobes en algun moment que has de fer una pujada de cop i volta, com és el cas. L'oposició va votar en contra d'aquest augment perquè, tal i com va recordar el regidor de Junts, Ferran Aymerich, l'Ajuntament encara no ha rebut de la Generalitat el vistiplau per assumir la gestió directa del geriàtric. No podem aprovar uns preus públics d'un servei que fins ara també estem a l'espera, tal com bé vam comprovar, de si tenim o no tenim o si la Generalitat ens dona o no ens dona la competència d'aquest propi servei. I per tant ens trobem en un impàs difícil d'explicar, difícil de gestionar. De fet, el futur del centre va ser el tema central del ple d'ahir. A banda de la taxa, també es va votar l'aprovació inicial del canvi en la forma de gestió del servei de la residència municipal. L'Ajuntament l'assumirà directament a partir del gener a través de l'empresa municipal BRG Progrés. La nostra intenció és gestionar directament la residència, perquè sabem que és la millor forma de gestionar-la per donar el millor servei de proximitat. Val? Des de fa temps aquest debat l'hem tingut i sempre, en principi, tots els grups veien que gaire més opció no hi era. Potser discrepem amb les formes que s'està fent i amb això hi ha hagut molt debat, però que al final la gestió havia de ser directa, doncs semblava que tothom ho tenia clar. Ja veurem com anem evolucionant. No, evidentment tots podem canviar de llocs, però semblava que una miqueta és l'única via possible i aquí iniciem els tràmits. El grup principal de l'oposició va posar en qüestió la decisió perquè no s'ha preparat el canvi ni se sap com assumir la gestió. Qui gestionarà les nòmines de BRG? Quin personal de recursos humans ho farà? El de recursos humans de BRG o el de l'Ajuntament? A nivell contractual, qui contractarà? Tots aquests interrogants els tenim tancats? O simplement fem això perquè ho hem de fer i ja ens ho trobarem? I per tant, com que ens dona aquesta sensació de que, escolta, tirem perquè hem de fer això i ja veurem, home, després de 2 anys de retard o més, que ara encara estiguem així i amb aquesta pressa i amb aquest d'allòs, entenguin que se'ns fa molt difícil fer una confiança amb aquesta manera de treballar. Més contundent va ser el regidor del grup socialista, Abel García, qui va fer un repàs a tot el que ha anat passant des de la separació de la residència de l'hospital l'any 2017 i per què s'ha arribat a la situació actual. En la mateixa línia del regidor de Junts, García va denunciar que no s'ha preparat la gestió directa. Posem els números reals sobre la taula. Posem la situació legal real sobre la taula. I no intentem despistar, sobretot per qui ho està patint o per qui està rebent el servei, i les famílies les hem deixat tranquil·les. Però és que, clar, el 2022, quan el 20 consta en acte d'aquest Ajuntament de què hi hem de posar ordre, és que ho trobo una distòpia. És que és anacrònic totalment ara parlar d'això. Per què? Perquè hem de ser valents i perquè hem d'afrontar els problemes. I aquest és el gran problema, i malgrat afecti a poca gent, és el gran problema a dia d'avui que crec que té l'Ajuntament, que és que a dia d'avui, com deia el Ferran, no sabem com gestionarem realment aquesta residència, almenys jo no ho sé, i m'afecta per diferents bandes, com a membre de BRG, com a regidor d'aquest Ajuntament, perquè és que ni vostès mateixos ho saben, perquè no ens han facilitat ni la mínima informació de dir, per fer un càlcul real d'on hem de dimensionar, de dir qui farà què, qui està fent ara mateix el què i amb quin mecanisme. L'equip de govern va defensar que l'empresa municipal BRG té suficient infraestructura i recursos humans per assumir la gestió de la residència a partir del gener. El punt només va ser aprovat amb els vots de la CUP i Esquerra. I encara parlant del ple, a partir del gener la zona blava de Berga serà més barata la primera hora d'aparcament, però més cara si hem de deixar el vehicle més estona.
El ple de l'Ajuntament va aprovar ahir la modificació d'aquesta i d'altres taxes municipals. L'impost de béns immobles recull bonificacions per les instal·lacions de panells solars i també hi haurà rebaixes de l'impost d'activitats econòmiques per les empreses que incrementin almenys 5 treballadors amb el contracte fix a la plantilla. Aparcar a la zona blava de Berga serà més barat com menys estona s'estacioni el vehicle. El ple de l'Ajuntament va proveir per unanimitat la modificació dels preus del servei. L'objectiu és garantir la rotació d'espais lliures a les zones comercials i evitar que surti més a compte deixar el cotxe més d'una hora aparcat. Hi ha la millora de l'ocupabilitat i la millora de les rotacions i no té cap altra raó de ser que la d'afavorir i dinamitzar el comerç de la nostra ciutat. Amb aquests dos objectius hem treballat per la reestructuració dels horaris d'estacionament, per fer-los més ajustats a la realitat comercial, de manera que a partir de la seva aprovació definitiva seran de 9 a 14 i de 17 a 20 els horaris de funcionament de la zona blava. I per altra banda, hi ha una actualització de tarifes, de les tarifes regulades, per una millora també, com deia, de l'ocupabilitat, amb la intenció de millorar les tarifes actuals que no feien altra cosa que premiar les estades més llargues, de manera que aquelles persones que volguessin estar moltes hores a Berga els sortia relativament econòmic tenir el cotxe aparcat en zona blava, i això va en contra d'aquest principi que els deia de la rotació, no? De afavorir la mobilitat de vehicles i, per tant, més potencials compradors pel nostre comerç. Pel que fa a la resta de taxes municipals debatudes al ple d'ahir, s'incorporen bonificacions de fins al 50% de l'impost de béns immobles amb sistemes d'autoconsum per l'aprofitament tèrmic de l'energia solar. També es contemplen rebaixes de fins al 50% de l'impost d'activitats econòmiques a empreses per fomentar la contractació. Pretén fomentar i millorar l'ocupació a les empreses del municipi, donant més oportunitats a les empreses que apostin per fer créixer i invertir en el territori. En concret, establim una bonificació del 50% d'aquesta quota tributària del període impositiu per aquests 4 anys, que incrementi almenys amb 5 treballadors de mitjana la plantilla en el contracte indefinit a efectes d'activitat econòmica desenvolupada al municipi. Des de Junts es va aplaudir la decisió, però van donar un toc d'atenció al funcionament de l'Ajuntament a l'hora de tramitar projectes empresarials. Moltes empreses, quan volen créixer, quan volen invertir a la comarca, el que et demanen no és si tindrem més bonificació o no, que també hi està molt bé, però el que demanen és agilitat. I per tant, aquí cal ser una administració àgil a l'hora de donar permisos, donar llicències d'obres, etc, etc, etc. Si nosaltres posem traves burocràtiques al creixement de les empreses, limitarem i fort la creació d'ocupació no només a Berga, sinó també a la comarca. D'altra banda, també es va aprovar el reconeixement extrajudicial de crèdit d'aprovació de factures per pagar part dels endarreriments de l'augment de l'IPC per la neteja viària a l'empresa Tractaments Ecològics. En titulars us avançàvem que Berga estrenaria una nova il·luminació aquest Nadal. Fixin-se en aquestes imatges. És l'arbre que sempre lluïa la plaça de Sant Pere a la dècada dels 50 i 60 i fins que en algunes legislatures es va voler recuperar sense èxit. Doncs bé, l'Ajuntament de Berga ha decidit recuperar aquesta icona del Nadal a la ciutat i enguany, amb la col·laboració de la Mancomunitat de Municipis per la Biomassa, n'instal·larà una a la plaça de Sant Pere i a la plaça de la Creu. Es posaran també més llums de Nadal per la ciutat amb la intenció de fer de Berga més atractiva i on es fomenti la compra en les botigues de proximitat. Després de la pandèmia, és hora d'invertir en la il·luminació de Nadal a Berga. Així ho diuen fons de l'Ajuntament, que ja treballen per fer-ho possible. Es farà amb un pressupost de 9.000 euros que serviran per il·luminar diversos punts de la ciutat, els carrers i places de sempre i altres que encara s'han de decidir. Segons l'Ajuntament, no es podrà cobrir tota la ciutat, però es notarà un increment clar i la recuperació d'algun element decoratiu nadalenc que és dins de la memòria dels més grans, com per exemple l'arbre natural que lluïa a la plaça de Sant Pere i que tornarà a rebrotar. Aquí sí que us puc dir que, si tot va bé, en col·laboració amb la Mancomunitat de Municipis per la Biomassa, tindrem un arbre natural. Aquí n'hi haurà un, n'hi haurà un altre a la plaça de la Creu. Tots dos tindran decoració llumínica, també. Recuperarem una cosa, no?, un element decoratiu que era tradicional de la plaça, anys enrere, no? Els meus pares en parlen, no?, d'aquest arbre que hi havia hagut aquí. En tot cas, bueno, contents de poder fer aquesta col·laboració amb la Mancomunitat de Municipis per la Biomassa, i a més aprofitarem la vinentesa per parlar també de la central, ai, perdó, de la Mancomunitat, no?,
de la biomassa amb alguns plafons explicatius. Serà un arbre natural com el que lluïa a la plaça als 50 i 60 i que va desaparèixer per tornar a aparèixer en diversos anys d'altres legislatures i que es va convertir en un arbre de leds a la base del fanal. La regidora diu també que vol reforçar la llum de Nadal del carrer Ciutat, que sovint estava decorat pels mateixos veïns i que vol ampliar i potenciar amb tires de llum LED. Malgrat l'esforç dels veïns i dels artistes i creadors locals, no, que s'hi havien volcat, cada any ens quedàvem una mica amb el mal gust de boca de no haver pogut il·luminar suficientment. No? Llavors aquest any sí que hi haurà una tira de LED de bastants metres, molts metres, que il·luminarà doncs, tot aquest tram des d'aquí, des de la plaça, des del carrer dels Àngels, no? Sortint des d'aquí la plaça Sant Pere, fins a la plaça de les Fonts. Enguany també es tornaran a veure les llums que van crear els alumnes de l'escola Santa Maria de Caral i que estaven espatllades. S'ha fet una repassada i posada a punt i per Nadal lluiran en diversos llocs de la ciutat. Aquest any també comptem amb la reparació d'algunes llums que ja teníem en propietat municipal per poder-les també posar en alguns punts de la ciutat. Per exemple, aquí darrere, no? A l'Hospital Vell, hi haurà algunes llums de Patum per il·luminar les festes també. Són llums que ja teníem, que les peces LED havien quedat totalment doncs, antiquades, que no funcionaven en la seva totalitat. Les hem fet reparar, era una demanda també de part de la població, no? De recuperar aquestes figures patumaires i bé, n'hi haurà algunes aquí. Berga no només incrementarà els punts amb il·luminació de Nadal, sinó que també vol crear una agenda d'activitats per engrescar el veïnat a participar de les propostes i fer les compres de Nadals i Reis a botigues de la ciutat sense haver-se de desplaçar. Hi ha absolutament de tota la ciutat i si no ho tenen, la majoria de vegades t'ho demanen. Vull dir que és qüestió de dies també poder-ho tenir aquí a l'abast. I en tot cas, amb aquestes llums esperem això, convidar a la gent al passeig, no? I a badar pels aparadors, a descobrir noves botigues i a trobar allò que busquin de cara a aquestes festes. La millora en la il·luminació no representarà un increment en la factura de la llum, ja que, segons explica Rifà, es tracta d'un sistema LED amb un consum molt baix. També estan estudiant apagar les llums en diferents hores on la presència de persones al carrer és més baixa. La millora de l'enllumenat de Nadal a Berga era una petició dels botiguers i comerciants, que en alguns casos es paguen les llums del carrer i fins i tot la seva col·locació. Amb l'objectiu d'introduir dins dels menjadors escolars de Catalunya el menjar sa, bo i de qualitat, neix la iniciativa Bo, Sa i d'Aquí, que proposa Canal Taronja de Televisió i que costa a les escoles la campanya amb artistes coneguts. Ahir va ser el torn de les escoles públiques de Gironella i Calba Sacs, amb la presència d'en Pau, integrant del grup El Pot Petit. D'aquesta manera, Gironella aposta per la qualitat a l'hora de donar de menjar als alumnes de les seves escoles. El programa Bossa d'aquí de Canal Taronja escalfa motors. Aquest dijous ha arrencat el primer dels rodatges i ho ha fet a Gironella, concretament a les escoles Sant Marc de Calba Sacs i Gironella. Bossa d'aquí busca premiar les escoles que aposten per l'alimentació sostenible de temporada i proximitat al seu menjador. I ho fa de la mà d'artistes reconeguts del panorama musical, que conversen amb els infants, canten, juguen i sorprenen els nens i nenes. A Gironella, l'encarregat ha estat el Pau del Pot Petit. Els menuts, que l'esperaven emocionats amb cartells dissenyats expressament per a l'ocasió, han pogut gaudir d'un concert únic. Súper important que els nens i nenes vegin que realment a l'escola el que mengen és de qualitat, és de proximitat i trobo que està molt bé fer èmfasi perquè ho sàpiguen. Hem pogut gaudir de l'actuació d'en Pau, del Pot Petit, i la canalla s'ha passat bomba, i hem pogut, per altra banda, també certificar i poder oferir aquest certificat en aquesta escola on ens trobem en aquests moments, que doncs, d'aquesta manera hem volgut premiar aquests menús que tenen per als infants amb aquests productes de proximitat, de quilòmetre zero, i tot el necessari perquè doncs, els nostres infants mengin com cal a les escoles. Aquest projecte que hem aconseguit crear, que és que totes les escoles públiques al llarg d'infants del municipi doncs, aposti per un projecte de menjador més saludable, amb productes de proximitat, de temporada i també ecològics, realment és un orgull pel municipi, que a més s'hagi pogut fer conjuntament amb tota la comunitat educativa i realment doncs, que els nens i nenes estiguin realment satisfets de la qualitat que tenen en el menjador. Per tant, ha sigut com una mena realment d'agraïment a la feina feta durant molt de temps i que realment tothom estigui molt content, és una satisfacció molt gran.
A través del programa Bossa d'aquí es vol incidir en la importància d'educar en alimentació sostenible i de quilòmetre zero a les generacions del demà. Petits, tant de pensaments com de boca, també de gustos, som unes esponges i jo crec que comencin a menjar tot aquest tipus d'aliments i que en siguin conscients des de petits fa que quan siguem adults ho tinguin molt més present. Tenim per endavant molta Catalunya, molt territori per doncs, veure com es menja i com mengen sobretot doncs, els nostres infants. Jo crec que és un projecte que és imprescindible que pugui arribar a moltes més escoles de tot el país, perquè realment que l'educació dels nostres nens i nenes es basi en criteris de qualitat, de proximitat i de productes del territori, ajuda no només a que els petits productors tirin endavant les seves iniciatives econòmiques, sinó també que la qualitat del producte i dels àpats siguin molt millors. I per tant, jo animo a tots aquells ajuntaments o aquelles institucions que tinguin l'oportunitat de poder renovar el que seria el seu menjador escolar de cara al futur, que tinguin sempre en compte aquests criteris perquè realment l'alimentació dels infants i els infants en surten molt beneficiats. El programa, que arrenca divendres 11 de novembre a Canal Taronja, es podrà veure a totes les televisions digitals independents. Compta amb la col·laboració del Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural i l'Agència de Residus de Catalunya. Unes 60 persones de dues formacions corals i una de musical posen en marxa dos concerts per aquest mes de novembre. Es tracta de celebrar el centenari del naixement del músic i compositor Manuel Oltra, que va destacar per la creació d'obres simfòniques acompanyades per la cobla. El dia 12 actuaran a Casserres i el dia 20 al Poble de Vià. Aquest 2022 se celebra el centenari del naixement del músic i compositor Manuel Oltra, que tot i néixer a València el 1922, es trasllada aquell mateix any a Barcelona, on viurà la resta de la seva vida fins al 2015, on va morir. L'obra del compositor és prou extensa i se centra en la creació d'obres simfòniques, obres corals a capella o amb acompanyament musical i per a cobla. Precisament, en els dos concerts que preparen la Coral Sant Bartomeu de Casserres, la de Santa Maria de Vià i la Cobla Berga Jove, es podran escoltar dues suites per cobla i cor, cinc temes tradicionals catalans i les Nadales d'arreu que formen part del recull de Nadal per cobla i coral que va fer el compositor. Porta la música de cobla i la música coral a un refinament o a un gust per fer la feina ben feta i per dotar d'un repertori que potser no estava prou explotat durant l'època del franquisme i ell va ser una persona molt clau per recuperar i harmonitzar tot aquest tipus de música popular i també per ampliar el repertori de cobla. En el cas d'aquest concert, quan les corals cantem amb cobla, és una formació que és molt sonora i llavors els cors amateurs, com som la Coral de Vià i la Coral de Casserres, necessitem ajuntar-nos per poder assolir el volum sonor i prou solidesa per cantar amb l'acompanyament de la cobla. Per això les dues corals s'uniran, un fet que no és la primera vegada que passa, ja que l'any 2019 van presentar amb èxit Cançó d'amor i de guerra. Els dos concerts es faran per Santa Cecília, un el dissabte dia 12 de novembre al local cultural de Casserres a les 9 del vespre i l'altre el diumenge dia 20 del mateix mes a l'Ateneu de Vià. Les entrades es trobaran a preus populars i la seva venda serà mitja hora abans de cada concert. Enric Genescà, director de la Coral Sant Bartomeu, va demanar també que aquestes col·laboracions a tres bandes no quedin només en això i que es pugui repetir en altres moments de l'any. Encara no marxem perquè ens queda per veure quins són els actes més destacats del cap de setmana amb l'agenda de l'informatiu. I amb tot això arribem al final d'aquesta setmana on hem repassat les diferents qüestions del ple municipal celebrat ahir dijous i que avui a 11:15 podran veure íntegrament per la televisió del Berguedà. Tot seguint podrem veure per aquesta casa el documental que fa tot just una hora s'ha estrenat
al Teatre Patronat de Berga en l'acte d'homenatge a Maria Dolors Sant Andreu i Soler. Sota el títol Traços d'una vida inesborrable, es recullen diferents perfils i anècdotes de la historiadora berguedana. El podran veure tot seguit a la televisió del Berguedà. Amb un record més que gran a l'amiga i companya Dolors, us diem adeu. Tornem el proper dilluns. Els desitgem que passin un molt bon cap de setmana.